Ara, quan estàs implicat en problemes de terrorisme, o la policia diu que és terrorisme, llavors ets culpable. I a partir d'aquí ja tot és anar contracorrent. És culpable perquè ja no et deixen ni veure la família, ni tenir relació directa, inclús amb els advocats moltes vegades, perquè en principi quan es detenen passen al d'ofici i després arriba el designat. O sigui que ja és una manca de drets. Es un tipo de legislación muy poco garantista, ¿no? La persona no tiene derecho a nombrar al abogado, no tiene derecho a tener una entrevista privada con un abogado de elección, ni el nombrado tan siquiera por la administración, no tiene derecho a su médico de confianza, ni a notificar, ¿no?, el hecho de que está detenido, ni el lugar en el cual está detenido. Supone, ¿no?, de que puede estar privado de libertad durante 5 días, en los cuales el régimen de aislamiento es absoluto, solo tiene contacto con un médico forense, ¿no?, un médico forense de la administración que él no conoce. Quan jo arribo a la caserna, entro amb un jersei, em sembla que era el mateix jersei que jo portava al cap, entro en una sala i em van tapar, em van lligar els ulls amb una, no sé què era, una mena de vena o de mocador o el que fos. Els ulls tapats hi vam estar sempre. I recordo que el primer que vaig fer només entrar a la cel·la va ser seure. Va ser seure i no amb una cadira, que no hi havia cadires, una mena de matalàs que hi havia, amb un matalàs amb la funda de plàstic encara, sense llençols ni res. I recordo que ràpidament va sentir uns crits per la porta demanant per una mena d'espatlleta que hi havia, que aquí m'havia donat permís per seure. Jo recordo molts insults, per dir una manera, xenòfobs, no?, catalanòfobs, no?, només per hueles a catalán, apestes a catalán, sois mierda, no sé què. Tot anava de cara a la paret i en un sentit que és curiós, perquè encara que no tinguessis la paret davant ni tinguessis la cara tapada, doncs ja no intentaves mirar-los a la cara, no? Ni tan sols, ja miraves a baix, no? I ells provocaven, mírame, no? I quan miraves, doncs, només va ser una vegada, no? Doncs cops. Que ara m'anem a per la teva dona, que la teva dona també ho sap tot, de que els teus fills vas a veure quina joventut que tenen. M'amenacen de que han detingut la meva companya, m'amenacen de que la meva mare, davant de saber que el seu fill estava detingut, havia tingut un atac de cor. Les notícies de més detencions s'escampaven ràpidament entre els moviments independentistes catalans. Més enllà d'un petit grup de militants de Terra Lliure, la resta de detinguts ja havia abandonat l'organització o bé s'acabaria demostrant que no hi tenien res a veure. La incertesa de qui podia ser el següent de la llista va sembrar un veritable clima de por. Va haver molta gent que va marxar de casa, no? o que va canviar de domicili, o que no anava a dormir a casa seva, no? I quan li preguntaves a aquesta gent, però tu de què tens por, no? Tu què has fet, no? I deia, no, jo soc, no? Jo no és que hagi fet, és que jo soc independentista. Va tenir l'efecte immediat, d'espantar moltíssima gent, de deixar molta gent electritzada, els partits polítics, tal com deia, els grups una mica organitzats, tots callaven com morts, etc. Vaig estar un temps amagat, vaig estar potser un parell o 3 setmanes amagat, i després vaig anar a Catalunya Nord, i quan vaig ser a Catalunya Nord, a Cuixà, allà em van dir que havia sortit en algun diari, és que la Guàrdia Civil havia fet sortir el meu nom, i aleshores encara em vaig amagar més, vaig fugir, vaig estar fins al mes de setembre amagat a fora, en un país desconegut, diguem. Això era un continu que anaven detenint gent un darrere l'altre, i m'arriben veus que seria millor que marxés perquè no sabia cap a on tiraven la cosa. I bé, vaig agafar pràcticament encara no treballava i no m'havia situat dintre del món laboral en aquest moment, vaig agafar i vaig dir, tornem-hi, no? Amb l'operació Garzón va quedar, diguéssim, tallada de soca-rel tota la part més independentista, més combativa. Tot perquè és veritat que la part més activista va ser empresonada, tot el seu entorn es va tancar a casa o va marxar de vacances, això és així, va passar això, i per tant els Jocs Olímpics van ser absolutament, des del punt de vista polític independentista, absolutament tranquils. El 25 de juliol de 1992 s'inauguraven els Jocs Olímpics de Barcelona. Els pactes d'última hora entre el govern i alguns grups de pressió
havien d'assegurar una certa presència de la identitat catalana, com ara la cooficialitat del català, però a la mateixa entrada de l'estadi olímpic es van confiscar i estripar estelades i senyeres. ETA mantenia la treva i els sectors més reivindicatius que podien haver organitzat actes de protesta havien quedat silenciats sota els efectes de l'Operació Garzón. Però mentre la majoria de la població s'apuntava a la festivitat dels Jocs, cada vegada hi havia més gent que se sentia colpida en escoltar el testimoni dels independentistes detinguts dies abans i que en sortir de la Direcció General de la Guàrdia Civil denunciaven haver estat torturats. La majoria havien estat víctimes de mètodes com ara la bossa, la banyera o l'ús d'electrodes. El que recordo més és l'ús de la bossa de manera extremadament repetida, però gairebé sense parar, i amb algunes variants, que cremaven la part d'aquí sota de la bossa perquè la pudor de plàstic també em maregés més. De tant en tant, premiem pel darrere la bossa de plàstic, provocant, doncs, clar, quan hem de respirar, s'ha d'enganxar el plàstic als llavis, i la sensació d'ofec, la sequedat de la boca i el terror que tenen en aquell moment al costat de Kids dient que tu ja saps què és el que ens has de dir. No tenies marxa enrere, vull dir, quan volies respirar, te semblava tu que podies treure l'aire d'allí, doncs t'engollies la bossa, no? I si aguantaves, donaven cops de puny a l'estómac per poder-ho fer així, no? I com que tu estàs encaputxat, doncs no els veus a venir, els cops, notes cops al cap, notes cops al cos, caus a terra, et trepitgen, et donen puntades de peu. És 24 hores rebent els cops, ofegant-te, sentint insults. Em van arribar a posar el cap amb un vàter que no t'arriba a ofegar, però és la humiliació, intentaven ofegar amb el vàter com un ritual d'humiliació. Lo que eren cols en la guia telefònica i les punyades i això, al final no te fa tant de mal com te fa les amenaces. A Barcelona em van passar uns fils per les cames i m'han dit que la propera vegada seran amb electricitat, però no va passar res més i llavors no sé, bueno, ja érem a Madrid, però no sé quant temps havia passat, em van posar electrodes als braços. Per alguna que jo no els vaig dir, els vaig enredar i em van fer una descàrrega, vaig continuar enredant i llavors em van dir això no era res i llavors em fan una descàrrega que vaig pensar, perquè per dins vaig pensar, bueno, si és això ho aguanto. Però llavors em van fotre una descàrrega i vaig quedar fet mica. T'ensorren, la majoria de vegades jo crec que ho aconsegueixen. T'aniquilen, xafen la dignitat, xafen l'orgull. Tenen un període en el qual tenen absoluta impunitat per fer amb tu el que voldran. I que ja pots bramar, ja pots plorar, ja pots picar de peus, que aquella situació no es modificarà. O sigui, que ells tenen un període en el qual tenen absoluta impunitat per fer amb tu el que voldran. El que sí està clar és que les tortures van ser practicades per persones especialistes en tortures. Potser per primer cop tornava a aparèixer una fornada de policies especialistes en torturar. Jo va arribar un punt que vaig dir que no seguiria, que s'havia acabat. I em vaig tirar de caps contra la paret i sí, em vaig obrir el cap. De seguit es va presentar un guarda i sentia aquest guarda com cridava i de cop i volta van venir tota una colla i al veure'm allà es van posar a cridar i em volien fer aixecar cosses. La Guàrdia Civil volia saber noms i cognoms, accions, llocs i hores. Els agents pretenien entregar al jutge Garzón tanta informació com fos possible sobre la suposada estructura de Terra Lliure i sobre totes les accions que l'organització havia dut a terme els darrers anys. Ells pretenien, suposo, que diguessin noms, cognoms, que jo sempre ens havíem plantejat que ells tenien com un full, com un esquema fet en base a una estructura del que podia ser ETA i que allò s'havia d'omplir, que allà hi havia d'haver un responsable del comando, un cap de logística, un cap de no sé què, que hi havia d'haver moltes més figures entre mig. Intenten que tu diguis noms
noms i persones de l'organització, llavors ja comencen amb amistats i fins i tot amb gent que fot l'hòstia d'anys que ni has vist i això, t'ensenyen unes fotografies. Hi havia coses que eren ja de pel·lícula, eren al·lucinants, és a dir, hi havia aquests quadradets que diem, no?, d'aquesta persona s'encarrega d'això, aquest escamot d'això, però si això no ha existit mai, no? Home, no sé si ens haguessin anat les coses d'una altra manera, si haguéssim tingut tot això, no?, aquesta manera de funcionar, no? Sempre hi ha com un fil conductor de lo típic del guàrdia civil bo i el guàrdia civil més dolent, el que només li ha t'amoreix més i el que ell intenta que agafis confiança o donar-te, fer el paper de la bona figura. Ya venía el guardia civil me agarraba y me decía, tú dilo todo, porque así tú saldrás, y así los que son malos de verdad, esos sí que se quedarán, y tú te irás a tu casa. Fèiem passar per costat d'una sala on sentia crits d'algú, i diuen, mira, Piqué, todos acaben hablando, i reconeixies les veus d'alguns dels companys que havien detingut. D'allà només en surts dient que repetiràs davant el jutge el que ells t'han dit que has de dir. Un cop després estàs davant el jutge dius el que creus convenient, no? Però tu al juez Garzón tienes que decirle que tal, que este señor te dio dinero para comprar armas, que no sé, coses que són absolutament falses. Però a partir d'aquí els hi serveix per fer la seva narració i presentar el cas com que han desmantellat una organització armada superperillosa que tenia centenars de seguidors o d'integrants. Jo em recordo a mi mateix, a terra, amb una bossa al cap, evidentment, i no sé, confessant participació amb armada en atracaments a entitats bancàries. I jo això ho he confessat a l'interrogatori, sense ser real, però és que arriba un moment que confessaries que has matat a Kennedy. Malgrat la poca complicitat dels principals mitjans de comunicació del país, al carrer de seguida es van estendre les accions de protesta i de rebuig. Les denúncies de tortures i l'abast de l'operació policial estava removent consciències i es van viure grans actes de suport, com ara un concert que va omplir el Palau de la Música o un altre que va plegar més de 15.000 persones a la Devesa de Girona. El Palau ple, absolutament ple, la gent molt dura en les seues crítiques, i cap ràdio en va parlar, cap televisió en va parlar i cap diari en va parlar. La reacció dels mitjans va ser força previsible, és a dir, els mitjans que van quedar tocats per l'operació, és a dir, la revista El Temps, el setmanari El Temps i el diari El Punt, van ser totalment crítics amb l'operació i van denunciar les tortures i recordo que El Punt fins i tot va distribuir unes postals en contra del jutge Garzón. És a dir, van fer campanyes, El Punt va organitzar un concert i es va afegir les manifestacions, a la revista del setmanari El Temps també. La resta de mitjans van, des del principi, qüestionar les denúncies de tortures i, per tant, avalar la legalitat i les bones maneres del jutge Garzón. Jo recordo molt vivament, va ser en la primera setmana de juliol d'aquell any, quan vaig assistir al programa L'Orquestra del malaguanyat Jordi Vendrell. I vara per tots, vull dir que qui hagi estat apuntat amb alguna llista de l'IPC... Pot haver algú que ja sigui mort de fa temps, però que encara tenen la llista... No, però el recomano des d'aquí que vagin a dormir a casa d'un amic. Sí, ja el vindran a buscar. Vull dir que això d'alguna manera és un flashback que em recorda... Vull dir, l'estat franquista, l'únic que cal dir una cosa, i és que l'estat franquista, per fer una cosa així, li va caldre una dictadura. I en canvi ara els sociates són capaços de fer-ho en democràcia. Això té mèrit per part dels sociates. Vam descarregar duríssimament. Tan durament que el pobre Jordi Vendrell se'n va fer la pell. És a dir, nosaltres ho vam fer un divendres, ell tenia programa de dilluns a divendres. El dilluns següent, dissabte i diumenge festa, el dilluns següent, va fer l'últim programa. I per tant no es van ni poder acomiadar. Nosaltres, per exemple, des del primer moment vam anar a tocar sectors de Convergència, del PSC, demanant-los una mica raons de tot això, no? I veient les seves possibles complicitats amb el que estava passant. I vam veure també molta covardia per part seva, perquè en relació directa de tu a tu et donaven la raó i mostraven la seva preocupació perquè hi haguessin tortures l'any 1992.
però després públicament van tenir un paper bastant galdós. Fent una investigació de l'Operació Garzón